Doncs res, benvinguts a la gala internacional. Hi ha algú que vingui de fora? A la gala nacional de Besalú Màgica. Comencem l'espectacle. Senyors i senyors, rebem un fort aplaudiment. Raül de Magic Factory. I a la boca millor que no, perquè se m'afoga. Molt bé. Està perfecte, no s'hi veu? No, no s'hi veu. Perfecte, molt bé. I ara el que farem serà el següent. Jo baixo al públic i vostès me donen objectes o coses i intentarem unir les dues ments. És molt difícil, però tot el que jo pensi, ell ho pensarà. No ha sortit mai, però ho provem. Hi ha una senyoreta que té una nena a la falda. Digue'm de quin color va vestida la nena. De blanc. Ràpid, els pantalons com són? Blaus. Vol aixecar la nena perquè tothom vegi si són blanc i blaus? La nena també pot ajudar una mica si vol, Sí? És de blanc i de blau. Molt bé, perfecte, ja està, ja m'ha agradat això, molt bé. Digue'm el color dels cabells d'aquest senyor. Blancs de sabidoria. Veu? És una cosa que va funcionant, la cosa. Si volen, em puc girar. Volen que es giri? Sí? Volen que es giri? Giri, senyor Capone. Ara ho veiem bé? Perfecte. Doncs això és fàcil. Mira, ràpid, aquest objecte. Unes ulleres. Correcte. De quin color són les patilles? Negres. Negres, molt bé. Intenta saber la senyora del costat de quin color té els cabells. Rossos tenyits. I ara, inclús m'agradaria que em diguessis immediatament aquest objecte que m'han entregat. Això no és res. És veritat, no és res. Digue'm si és capaç aquest objecte. És un telèfon mòbil. Correcte, de quin color és? Negre. Molt bé. Digue'ns immediatament la marca del mòbil. És un mòbil finlandès, és un Nokia. És un Nokia, senyor? Sí? Intenta també saber quina companyia fa servir. Vodafone. És veritat, és Vodafone? Ho posa al telèfon, moltes gràcies. Tengo miedo al avión, también tengo miedo al barco, por eso quiero saber lo que debo hacer para cruzar el charco, por eso quiero saber lo que debo hacer para cruzar el charco. Flor. Pepe, ¿te has caído? Veterano, ¿qué pasa? Pensaba que te habías caído. Oh, qué noche tan fresca. Claro, porque es de hoy. Pepe, ¿Qué? ¿nos damos una vuelta? Bueno.
Ai, a mi me cuesta. Ai, estic al revés. Ai, collons, ara. Oh. Pepe, ¿Qué? ¿jugamos algo? ¿A qué? Al escondi. Oh, va, tira ya, vamos a jugar al escondite. Va, al escondi. Bueno, va. Ai, m'escondo. Ay, Dios mío, vale. Primer. Durex. Nyat, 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 ¡Hostia! Me cago en hostia, ¿por qué soy vasco si no me parto la cabeza? Hi ha molta gent aquí darrere, gràcies a tots. En primer lloc hem tingut Raül, de Magic Factory. Fèlix Brunet i Al Capone. Arcadio. Companyia Dandy. I Junque. She wants to save you.